Bon dia des de Prat de Comte, comarca la Terra Alta. Avui són les 11 i quart del matí del dia 24 d'abril i fa una temperatura mitjana de 17 graus, acompanyada d'un sol radiant i una mica de cerç. I com podeu veure aquí davant tenim un paisatge molt verd i molt bonic i a dalt de tot podríem trobar la muntanya més característica del poble, que és la Mola. I res, espero que passeu un bon dia.